Montaverner seguís gaudint de les seues festes patronals i de moros i cristians aquesta vegada amb un dels actes religiosos més importants dins del programa. El dilluns 22 d'agost, els veïns i devots de Montaverner es citaven a les 8 de la vesprada per honrar a la patrona de la localitat, la Mare de Déu de Loreto. Així l'acompanyarien en el seu trasllat des de la centenària ermita de Colata fins la plaça major del poble, on tindria lloc l'ofrena. L'ermita de Colata està a la part de fora del poble, a la part de baix, en el pla de Colata, i és un quilòmetre i mig aproximadament fins al poble. I després entrem al poble i hasta la iglesia. Sí, quasi 2 quilòmetres. Una modesta imatge de la Verge engalanada de flors blanques era portada a muscles per vora 10 homes en un trajecte de prop de 2 quilòmetres. La Mare de Déu de Loreto va estar en tot moment acompanyada per les festeres i festers del 2022, vestits amb la indumentària regional. A més, també els fidels es van desplaçar amb ciris i ramells de flors a les mans per camins i carreteres de les afores del municipi. I ja caient la nit, amb els fanalets del pas il·luminant la imatge, la Verge de Loreto era rebuda a l'entrada del poble, on es va disparar un castell de focs artificials per donar-li la benvinguda després de 2 anys sense fer-li festa. Ara, pels carrers de Montaverner, la imatge avança arropada pels seus, direcció a la plaça Major. El repicar de les campanes avisa als devots que esperen a l'església parroquial de Montaverner dedicada a Sant Jaume i a Sant Joan Evangelista, que va acollir l'ofrena de flors a la Mare de Déu de Loreto. En entrar a la plaça Major, la Verge va ser dipositada a un escenari engalanat per a l'ocasió, on tots i cadascun dels participants varen ofrenar a la Mare de Déu amb flors i aliments. La ofrena és, podríem dir, el primer acte de festes, perquè ahir van ser paelles, però avui és el primer acte. Es porta la patrona, ara comencen a fer-la, portar flors o portar el que vulgui a cada un, de productes perecedors per a la gent, i a partir d'esta nit, que és la nit de l'Olla, ja comencen festes, i que la marca la Mare de Déu, perquè la Mare de Déu està avui, el dimecres en la processó i el divendres en la tornada de la Mare de Déu. Ja fa 3 anys que no tinguem festes i jo ara que em vaig apuntar a comparsa antes de precisament abans del confinament, en l'últim any, ja tenia ganes de tornar a fer-les. I bueno, i tot Montaverner s'ho hem agarrat en ganes i anem a per ello. Aquesta era una cita molt esperada també per a les regines que en l'any de la tornada de les festes de Montaverner celebraven el seu 50 i 20 aniversari com a màximes representants de la tradició. És el cas d'Amèlia Soriano i Sheila Granero, mare i filla. És un any que recordaré a mi damunt, després de tot el que hem passat, del Covid i tot, o sigui que tots tenim ganes de festa i de passar-ho el millor possible. Una multitudinària ofrena de flors de la que també participaren les comparses morocristianes. Moltes emocions juntes i teníem moltes ganes que arribés el dia i ja estem així. Que participen en tots els actes i que s'ho passen molt bé i disfruten tant com nosaltres. Durant una bona estona, els veïns de Montaverner van continuar mostrant la seva devoció a la imatge de la Mare de Déu de Loreto, omplint-la de flors com a mostra de veneració. Sens dubte, la patrona és molt volguda a la localitat de la Vall d'Albaida.
Montaverner va encetar el dissabte 20 d'agost les seues festes patronals i de moros i cristians amb la tradicional presentació de les regines de les festes 2022 i la seua cor d'honor i acompanyants. Després dels anys de pandèmia, en els quals les festes no s'han pogut celebrar, per primera vegada en la història del poble, Montaverner comptarà amb dos regines per a fer la festa més gran si cap. L'acte de presentació va tindre lloc a la plaça Major amb un escenari replet de llums i engalanat per a rebre els protagonistes de les festes patronals de 2022. Els presentadors Roser Jornet, Pau Segrelles i Anna Tormo varen començar l'acte amb paraules per als festers d'enguany. Som conscients de tota la feina que heu realitzat durant aquests anys i totes les dificultats que heu afrontat, però les festes ja han arribat i ara sols queda disfrutar. Començaven aleshores a presentar el grup de joves que conformen la comissió festera d'aquest 2022, Marta Montón i Pedro Sáez, Michael Miñana i Carles Ases, Vanessa Tormo i Guillermo Sáez, Carme Babies i Julen Andrés, i Sílvia Úbeda i Pau Cerdà. Tot seguit va arribar el primer dels moments de més emoció de la nit, el de presentar les dues regines de les festes d'enguany. Marce Grelles, acompanyada per Jairo López, i Marta Marín, acompanyada pel seu germà Josep. Tot el públic que presenciava la presentació es va posar de peu i va omplir d'aplaudiments les joves. La regina del 2019, Blanca Pastor, també desfilaria fins l'escenari acompanyada per la mantenidora de les festes, Natàlia Schaffer, i l'alcalde de Montaverner, Jorge Boluda. Precisament aquest va ser el primer en estrenar els parlaments i ho va fer amb paraules d'estima per al seu poble, la regina eixint i les dues entrants. Tenim per davant els millors dies de l'any. Després de dos anys de pandèmia, per fi podem tornar a enjuntar-se, a poder celebrar amb normalitat les nostres festes patronals i de moros i cristians. Blanca, avui acaba el teu reinat. Sembla que el més llarg de la nostra història. Des d'ací vull donar-te les gràcies per estar sempre disposta a representar el nostre poble. Marta i Mar, avui comença el vostre reinat. Un reinat que ningú oblidarà, perquè per primera vegada a Montaverner tenim dos reines al mateix any. Les dos veniu de famílies amb gran tradició festera. Estos dies teniu per que mostrar lo millor de vosaltres i del nostre poble. Espere que transmitiu la il·lusió, l'alegria i la germanor de les nostres festes. Unes festes que no podrien portar-se a terme sense la implicació de les comparses de moros i cristians i de les persones responsables de la part més religiosa de la festa. Són moltes les hores de treball, d'esforç i dedicació que cada comparsa ha dedicat per a preparar tots els actes. Vos convide a eixir al carrer per a disfrutar de tots ells. Gràcies també als portaors dels nostres patrons i a les camareres de la Mare de Déu de Loreto. Sense vosaltres, les festes patronals no serien el mateix. Vull que acabar desitjant-vos de tot cor que disfruteu estos dies de les vostres famílies i amistats, que es divertiu i deixeu de costat els problemes i tensions del dia a dia. Ara sí, pues, bones festes a tots i visca Montaverner! El punt àlgid de la vetlada estava a punt d'arribar, la coronació de les regines del 2022. Blanca Pastor escrivia una nova pàgina de les festes de Montaverner en dipositar dues corones a les dues noves representants del poble, cedint així el seu regnat a Marta Marín i Marce Grelles. En ese moment sonava l'himne de València i es va disparar un castell de focs d'artifici amb el volteig de campanes de fons, donant així més emotivitat a un moment únic i irrepetible en la tradició festera del poble.
Per a felicitar-les pel seu nou càrrec, l'alcalde i la regidora de festes, Ceilu López, obsequiaven les regines del 2022 amb un ram de flors. Una vegada coronades, juntes, Mar i Marta van dedicar unes sentides paraules als presents, fent contínues referències als seus familiars, els quals les han recolzades en el que per a elles és un somni fet realitat. Aquest any, com tots sabeu, serà una mica especial. Després de 2 anys de llarga espera, ha arribat el moment que tant desitjaven, el moment en el que per fi s'han complit els nostres somnis. Han sigut temps difícils, de molta incertesa, però podem dir que tot l'esforç ha valgut la pena. Juntes i amb l'ajuda de la resta de festers, anem a fer que aquestes festes siguin inoblidables. Poder compartir aquest moment amb ella em fa sentir molt orgullosa per ser coronada i poder complir aquest somni després de tant de temps. Sempre he somiat amb aquest moment i me l'he imaginat de mil maneres. Des de ben menuda, la festa i la música han estat molt presents en la meva vida. I ara que estic ací, no m'ho acabo de creure del tot. Estic infinitament agraïda als meus pares i a la meva família que m'ha ajudat per a que aquest dia siga memorable. Des d'aquest càrrec convidem a tot el poble de Montaverner i Forasters a que participeu en tots els actes programats i vos desitgem que disfruteu de totes les festes amb molta alegria i il·lusió. Bona nit i bones festes! En acabar el seu discurs, les regines van imposar les bandes a la seva cort d'honor i van fer entrega d'un pin als acompanyants. Era el torn dels representants dels festers per a dedicar al poble de Montaverner unes emotives paraules en un dia tan especial per a tots ells. Un dia que portàvem 3 anys esperant. Han sigut anys difícils per a tots, que esperem oblidar-los prompte. Però després de tot, amb molt d'esforç i dedicació, podem estar orgullosos d'estar ací, avui, dalt d'aquest escenari, 3 quintes juntes i gaudir de 2 reines com mai abans s'havia vist. L'últim torn de paraula va ser per a la mantenidora Natàlia Schaffer, qui va dedicar unes sentides paraules als festers i a les regines. Sempre que he vingut a la presentació, he cregut que la figura de mantenidora o mantenidor de festes l'ostentava una persona referent per al nostre poble. Metges, infermers, mestres d'escola, professors d'institut, don José... Mai penses que això et pot passar. Sempre creus que hi ha persones que ho poden fer millor. Fins al 2022, que m'ha tocat a mi i així estic. És molt bonic, però és un compromís molt gran. Per fi torna a estar la plaça plena. Per fi, tots els montavernins i montavernines, plens d'il·lusió, reunits als peus del campanar. Per fi, tornen les festes patronals i de moros i cristians a Montaverner. Per fi, el somni d'aquests 13 joves comença a fer-se realitat. Ja no hi ha volta enrere. La festa ha arribat. La música vos ha acompanyat durant el passacarrer que vos ha dut fins ací. La gent s'ha reunit a la plaça per a contemplar la bellesa i felicitat que irradieu. Els dies grans ja estan ací. Les campanes han revolotejat al coronar a Marta i a Mar. Els carrers il·luminats per a l'ocasió s'han plenat d'olor a pólvora. Ja està tot a punt. Són les festes de Montaverner de l'any 2022, les vostres festes. Arribat aquest moment, m'agradaria dirigir-me a vosaltres dos, Marta i Mar. Regines d'un any insòlid, on teniu el plaer de compartir el màxim càrrec que representa el nostre poble, ser regina de festes. Enguany teniu la sort de poder compartir les experiències i els bons moments que comporta ser regina del vostre poble. Somiàveu amb aquest moment. Vosaltres, radiants i plenes d'alegria i felicitat, dalt d'aquest esplèndid escenari, als peus del campanar del nostre poble, amb la corona i la banda que vos acrediten com a tal. El vostre somni ja és una realitat.
Que aquestes festes siguin les millors de la vostra vida. Moltes gràcies, bona nit i que visca Montabernet. La nit de presentació de les dues regines del 2022, Mercè Grelles i Marta Marín, clausurava a Montaverner amb un ball de gala al so del vals. És un dels actes més multitudinaris incloses a la programació festiva de Montaverner. La nit de les paelles congregava el diumenge 21 d'agost més de 500 persones a l'esplanada de l'Auditori Lluís Peiró, on es cuinaren un bon grapat de paelles. Cada un el seu ambient i les seues famílies, amics. És una cosa que ja la gent jo crec que l'enyorava perquè necessita, la gent ja necessitava festa, eh? I efectivament, en un ambient totalment festiu, veïns i també visitants gaudien d'aquest acte tan esperat que és motiu d'alegria i germanor. Ja n'hi havien ganes, després de tants anys, de fer una juntadeta amb els amics, així en el nostre poble de Montaverner. I això que sí, la meitat no són ni del poble, que sí anem acollint de tots els pobles i mira, cada un que n'hi ha per així. És setmana de festes, vull dir, ahir vam dinar paella en casa d'alguns, avui sopem paella, demà dinem paella en la platja. Nosaltres no tinguem mai ningú problema a menjar paella. Com a bons valencians, la paella, paella, eh? No arroz con cosas, paella, no té que ser. Amics i familiars, quadrilles i comparses que aprofitaven el cuinat de la paella per a regalar-nos moments com aquest. Es reunien al voltant del plat per excel·lència dels valencians, una cita gastronòmica que va ser la millor oportunitat per als veïns i veïnes que posaren en pràctica totes les seues habilitats culinàries. Lo més important és sofregir bé la carn i així està millor. I això és molt important perquè, clar, paella valenciana se'n fa de moltes maneres, però la del terreno, conill, pollastre, pimentó roig, tomato, all i ben sofregida la carn. Això és la base principal. Tindre un bon arròs també i temps, clar, perquè depèn conforme la facis, si a gas o a llenya, tot és conforme vulguis fer-la. Al pàrquing de l'Esplanada, en tractar-se d'una àrea enquitranada, les paelles van estar cuinades exclusivament amb foguers de butà. Això sí, els ingredients d'aquesta vetlada i el secret d'una bona paella resideix en això. Lo important és bona harmonia i gana de sopar. L'acte de les paelles és sempre un dels més multitudinaris perquè tota la gent de Montaverner ix al carrer, tant xiquets com majors. Una nit de paelles que molts veïns associen amb l'inici de les festes, on en els propers dies gaudiran de tot tipus d'actes culturals, religiosos i lúdics. I això és ja el que la gent esperava, una nit de festa i una bona orquestra. La tribu, que va amenitzar la festa de les paelles fins a altes hores de la matinada. Una nit que va envair l'ambient amb l'olor i el fum d'aquest plat tradicional i que va congregar a totes les generacions de Montaverner per a sopar en un ambient d'alegria, celebració i germanor. Després de dos anys, Montaverner ha pogut celebrar els seus moros i cristians. Al voltant de 200 festers, més músics i ballets, han esperat amb moltes ganes, sobretot el dia de l'entrar. I ara ja ens queda desfilar, després de tres anys, amb moltes ganes i molta il·lusió. La veritat, som les primeres i estem desitjant-ho. Home, doncs la veritat és que l'entrar és l'acte més emotiu. Està participant molta gent en aquestes festes, en les comparses, s'apunta molta gent. Avui ja em toca fer de cabo i si estem preparats ja per així. Moltes ganes de tornar a la festa després de la pandèmia i per tot el que han passat. Sí, la veritat és que molt contents i amb moltes ganes i energia. Aquest any tenen l'honor d'ostentar el càrrec de comparsa banderada pel bàndol cristià, la comparsa Boniquets, i pel bàndol moro, la comparsa Morotunos.
A veure, en teoria era d'ací fa 3 anys, però en tot això m'ha tocat ser avui, en guany. Des del primer moment es va decidir fer la figura de l'abanderat, que és, en realitat és com el càrrec l'ostenta la fila sencera, no recau sobre una única persona, sinó és la fila la que representa. Hem treballat junts durant molt de temps, tots aquests mesos, hem estat currant-se molt i la veritat és que jo personalment tinc molta il·lusió de veure el resultat, perquè una cosa es veu en el paper i l'altra pues, es veu com és ahir, no? I la veritat que moltes ganes i després de 2 anys sense poder desfilar, pues, estem tots molt emocionats. Sí, és el primer any que n'hi ha dos reines. Bé, molta il·lusió perquè així, pues, gràcies a això han pogut ser dos en més d'una. Pues esto va a començar fa 3 anys quan la seva quinta la van triar a ella com a reina i a l'ajuntar-se diverses quintes per la pandèmia que han passat diversos anys, pues ens van donar l'opció de ser dues i a mi em feia molta il·lusió i pues així estem. El suport institucional i per part de l'Ajuntament és total per celebrar aquestes festes. Tots han quedat sorpresos amb la qualitat dels dissenys dels bàndols moros i cristians. Es nota que hem estat 2 anys sense poder celebrar les nostres festes i tots els actes veus que la gent està pletòrica, està eufòrica, la veritat. Bueno, la regidoria de festes, pues, quasi tot. La tasca la fa la regidoria, la fa molt a gust, perquè, clar, són pobles xicotets, no tinguem
i entonces pues s'ho apanyem nosaltres, però bueno, amb l'ajuda de les comparses i dels festers. Com vegeu, és un dia super especial ja per festers, per moros, per comparses, pel poble en general, perquè ja com és repetitiu, però és aixina, després de 3 anys ja que no havíem pogut fer ni festes ni tal, pues la gent, com veureu, tinguem el carrer de gom a gom, va ser una entrada, jo crec que apoteòsica, i la gent tenia ganes de disfrutar, té ganes de festa. Tinguem la sort de poder comptar enguany en 2 reines, cosa que fins ara no havia passat, crec que en la història de Montaverner no havia passat mai. No, segur que no, perquè no, és una cosa molt, molt rara. La pandèmia m'ho ha portat a aquesta circumstància, i la veritat que s'han pogut les 2 quintes o les 3 quintes adaptar ahir, fer unes festes en 3 edats, que ja és complicat, però bueno, estan ahir molt, molt units, les reines estan disfrutant de la festa i nosaltres també. Pues la gent de Montaverner, la veritat és que sempre li agrada molt la festa i viu molt la festa. I cal dir també que després de 2 anys de pandèmia, la veritat és que la gent té moltes ganes de ir al carrer, d'enjuntar-se, de poder veure a tota la gent i poder disfrutar de lo que realment ens agrada a tots els valencians també, no? Que és anar de festa, eixir, escoltar la música, les nostres bandes i gaudir també de tot el treball que han fet les comparses durant aquests anys. Veïns i visitants han omplit els carrers del municipi per presenciar el principal acte de les festes. Que tenim uns amics que són d'ací, ja duem venint temps, de fet ja vam participar un any en les festes i estem, pues, ha tocat vindre a veure-les, perquè damunt com a la xiqueta li agraen, pues així estem. A més és que Montaverner és un poble xulíssim, la gent és superagraïda, supersimpàtica, és que s'ho passareu bé, s'ho passareu genial en Montaverner. Ara, pues, nerviós, el poses nerviós de veure les comparses i mos llama la festa. Si no haveren fet això, hi havia que inventar-ho. Sí, perquè atrau un muntó a la gent. Fins el divendres 26 d'agost, Montaverner celebra festes i convida a tothom a gaudir-les.